En el programa d'avui parlarem dels trobadors i de la seva influència, la influència de la seva mentalitat i la seva cultura en la construcció d'Europa durant especialment l'edat mitjana, i parlarem de si és possible fer alguna comparació amb la cultura que ells tenien i la situació d'Europa actualment, no? Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres el doctor Antoni Rossell. És professor titular de Filosofia Romànica de la Universitat Autònoma de Barcelona, director de l'Arxiu Occità, Institut d'Estudis Medievals, llicenciats en Filologia Clàssica, i doctor en Filologia Romànica. Ha estat director del Centre d'Estudis Trobadorescos de l'Ajuntament de Castelló i ha fet diverses composicions i interpretacions musicals, una d'elles amb el músic Carles Santos, amb el qual sé que té anècdotes que ens podrà comentar, i també ha fet algun treball molt interessant sobre la figura del Cid, que també m'agradaria que ens diguessis alguna explicació. No solament t'hem convidat per parlar dels trobadors, perquè saps massa coses, saps moltes coses, i aquestes tres m'agradaria que ens estenguéssim una miqueta més, perquè és una vessant teva que tens molt estudiada. Has publicat molts llibres i articles, la majoria dedicats a la poesia i la música de l'edat mitjana. Si et sembla, també ens pots parlar d'aquesta faceta teva. Amb nosaltres tenim si pots presentar, Daniel. El Daniel Balló, que avui ve amb moltes ganes en aquest primer programa. I jo, la Carme Calvell, també entusiasmada de poder escoltar-vos. La Carme sé que s'ha preparat per comentar-te coses sobre Denis de Rogemont. Que bé. I l'amor i Occident i totes aquestes coses. Llavors, si et sembla, Antoni, sí. Què ens pots dir dels trobadors i dels joglars i les trobadoreses? Sí, les trobairits. Trobairits, no? Doncs mira, ara fa 3 dies s'ha presentat un llibre de la Cintarassa, que és un llibre per nens, que és Missió Trobairits, i que és un llibre que s'ha traduït a un dialecte del gascó occità, que és l'aranès. I vull dir que està de rabiosa actualitat el tema, no? Les trobairits són les dones que composaven, que eren trobadores, i els trobadors són compositors de poesia i música aristocràtica, res de popular, no tenen res de popular. I aleshores estem parlant d'una societat molt refinada, molt culta i molt delicada. Les trobadoirits i els trobadors en quina llengua cantaven? En occità. Però val a dir una cosa que és cabdal, que de l'occità al francès antic no hi ha massa consciència de que hi hagi una separació lingüística, perquè realment eren llengües molt properes en aquell temps, no? Aleshores, eren trobadors del nord i que composaven amb els patrons literaris dels trobadors en francès antic. I aquests nosaltres ens en diem trobers, però entre ells es diuen trobeors. Aleshores, el fenomen trobadoresc és un fenomen paneuropeu, que va des de Galícia fins a on vulguis de Terra Santa, perquè allà viatjàvem, com el famós Geoffrey Rudel, i Catalunya, Itàlia. O sigui, és un fenomen que utilitza una llengua comuna, que és una llengua literària, que és una koiné. I aleshores es donen casos que trobadors catalans com Guillem de Berguedà no composen català, composen occità, i el mateix passa amb altres trobadors. La paraula trobador tinc entès que ve del verb xiulare en llatí o... No. Ve de la paraula tropare, que és un mètode de composició musical religiosa, que és agafar una melodia preexistent amb un text i amb aquesta melodia posar-li un nou text i amplificar la melodia. És a dir, tu agafes una seqüència melòdica i a aquesta li afegeixes un altre text. Això és el famós sistema del sirventès, que tu t'assegures la difusió de la teva poesia amb una música preexistent perquè tothom la coneix. Dintre de gèneres lírics
feien servir els sirventers i altres, Sí. per exemple el sonet No, el sonet, típic bueno, de veure. ells diuen farai un so kerkovinent, una melodia, i aquest so vol dir tant una estructura mètrica com una melodia. Ells fan servir, per exemple, la cançó d'amor, sobretot. Després el sirventès, que va de qüestions polítiques o també literàries. Després la cançó d'alba, que és la cançó del moment de la separació dels amants, en el moment en què surt el sol, no sigui cas que siguin descoberts pel marit o per als amics del marit, no? Després tenen la pastorela, que és un gènere que ridiculitza el personatge popular, no? I després tenim el plany, vull dir, tenim diversos. Dintre de la cultura catalana, Ramon Llull era trobador. Sí, però Ramon Llull era moltes més coses. Eren moltes més coses, és cert. Perquè és un intel·lectual. Només s'ha de veure les edicions de l'Enciclopèdia Britànica a mida que van sortint d'any a any o de període cronològic a període cronològic, que a Ramon Llull progressa en pàgines en progressió geomètrica. És a dir, si eren 4, després són 16, després són 20, després són... S'està redescobrint, podríem dir. Sí, jo crec que sí, s'està descobrint. Descobrint, perquè fins fa poc, ara no ho podria dir, però no hi havia una edició completa de les obres de Llull. I jo us recomano, i ho sento perquè estic escombrant cap a casa, que us descarregueu el llibre gratuït de la Biblioteca de Catalunya, Ramon Llull i la Biblioteca de Catalunya, que forma part d'una col·lecció de llibres electrònics gratuïts que jo dirigeixo i que es diu Escrits i Memòria, i allí teniu manuscrits, entrevistes amb una sèrie de filòlegs, de filòsofs, i allí teniu els manuscrits que tenim a la Biblioteca de Catalunya, i teniu més informació. Però Ramon Llull sí que era un trobador, però era moltes més coses. Sí, el que passa és que aquesta és una faceta, que parlem de trobadors, que l'he volgut ficar perquè algunes persones parlen de Ramon Llull i s'obliden que també va ser trobador. És el mateix que ens passa amb Pere Balart, perquè no es conserven textos amorosos, ni de Pere Balart ni de Ramon Llull, però nosaltres sabem, hi ha la famosa anècdota de Ramon Llull a París, no? O de Pere Balart sabem que les seves cançons es cantaven per les tavernes, però no s'han conservat. Aleshores, clar, de l'edat mitjana molta cosa ens ha desaparegut. Perquè el primer trobador podia ser Guillem d'Aquitània? És el primer trobador amb obra conservada. Després tenim constància d'Ebles de Ventadorn, que devia ser contemporani, i d'aquest no sabem res. Però fixa't, a Guillem d'Aquitània té una cançó que diu Faré chanzoneta nueva. Faré una cançó nova. Això vol dir que abans n'hi havia d'altres. I ell, de fet, inaugura el que per nosaltres és la lírica trobadoresca, però no s'entén aquesta lírica trobadoresca sense uns antecedents. Perdona, però el títol que has dit de la cançó és Sonets? Faré una chanzoneta. Cançoneta, sí. Després ell utilitza indistintament cançó i vers, perquè després diu faré un vers kerkovinent, bueno. Els trobadors, en algun lloc, he llegit que estan relacionats amb la Gaia Ciència o el Gai Saber, que es va constituir, tinc entès, a Tolosa de Llenguadoc. Això és posterior. De fet, és el Gai Saber que agafa tota la tradició trobadoresca i llavors l'articula en un moviment literari i social. Quines característiques tenia aquest moviment? Recuperació de la llengua, cultura i la poesia, i en l'amor cortès. De quina llengua? La que es parlava allà? De l'occitana. L'autòctona, l'occitana, no? Sí. Però ells no es deien occitans. Sí, occità és un neologisme, no? Com s'autodenominaven? És que a l'edat mitjana tu tens els llenguadocs, que aquests són occitans, els provençals, que són provençals, els llemosins, que són llemosins, els gascons, que són gascons. Qui l'ha fet aquesta divisió? Ells mateixos es deien així o com quina llengua parlaven ells, dits per ells mateixos? El llemosí unes vegades, llenguadoc també, perquè oc vol dir sí. És el deíctic,
I aleshores en francès antic és oil i per això diuen llengua d'oil. De fet, occità reuneix tots aquests dialectes, però una de les més normals és llemosí, per exemple. Per què? Perquè diuen que és el llemosí on neix el moviment literari dels trobadors. I aleshores per això poetes catalans posteriorment diuen cantem en llemosí per tenir aquesta tradició. Però es distingeix molt el català del llemosí, és molt diferent? O... És una altra llengua. És completament diferent. No l'entendríem? O sí? Si ells volen no els entens. El que és trobadors i la gaia ciència i els jocs florals també està relacionat amb tot això que estem parlant? Sí, parlem d'una tradició i d'una recuperació. Els Jocs Florals de Tolosa i després a la Renaixença es tornen a reivindicar aquests Jocs Florals com a recuperació d'una cultura, d'una llengua, d'una literatura. Aquesta cultura, fa uns dies jo he llegit un llibre d'una autora que es diu Simone Weil i identifica, aquell llibre es diu El geni d'Oc i reflexions sobre la civilització occitana medieval. Llavors penso que és que l'he llegit i s'està referint a aquesta cultura dels trobadors, dels càtars, de la llengua occitana, com una civilització que tenia una idea d'Europa, que volia construir una Europa. Tu abans has dit que per tota Europa anaven els trobadors. De fet, el sonet, que tinc entès que el va inventar un occità, que voldria dir sonidito, més o menys, un so net, però anava per tota Europa, però al darrere hi havia una mentalitat, hi havia un pensament, hi havia uns principis, hi havia uns valors. Ella creu que aquests valors s'haurien de recuperar per tornar a reconstruir aquesta Europa que amb la derrota de la batalla de Muret es va quedar avortada. Què en penses tu, que coneixes a fons aquesta mentalitat trobadoresca? Té una interpretació actual? Ens pot servir per construir l'Europa del segle XXI? Com tu dius, és una interpretació actual, no medieval. Pensa que l'organització política a l'edat mitjana és de senyors feudals, de corts. No hi ha aquesta idea paneuropea. A nosaltres ens va molt bé dir que hi ha una cultura europea, que realment existeix, però d'aquí a dir que hi ha un projecte polític, si hi havia un projecte polític és un projecte imperialista de Carlemany, que és anterior del segle VIII. Llavors, però és que Carlemany, el seu projecte polític era la Roma clàssica. Si els medievals volen un projecte, volen ser romans. Per què? Perquè tenen unes construccions, unes infraestructures, una llengua llatina a un nivell superior. Aleshores, aquí sí que hi ha aquesta idea que s'emmiralla en Roma. Però parlar d'un projecte europeu avui en dia és que per nosaltres europeu és un espai geogràfic molt petit. Els medievals anaven fins a Terra Santa, Hongria, els països nòrdics, vull dir, nord d'Àfrica, tot això estava romanitzat. Egipte. Llavors per ells és una idea molt més ampla. Nosaltres hem constrenyit la idea política a Europa i parlem de política, no. Amb els trobadors el que hem de parlar és de cultura i, si vols, d'una ideologia de tipus cultural i amorós, potser. A mi t'he de confessar que el llibre aquest de la Simone Weil m'ha seduït perquè m'ha fet recordar un altre llibre que vaig llegir fa un temps, que és d'Alexandre Deulofeu, aquest historiador de Figueres que va parlar de la matemàtica de la història, dels cicles de la història que es repeteixen, i ell té un llibre que es diu Catalunya, mare de la cultura europea, en el que parla dels trobadors, i ens diu que els trobadors van influir els minnesingers alemanys, que portaven tota una idea d'Europa, ho relaciona amb un papa occità, el Gerbert Rullac, sí. Llavors, per això i la Simone Weil també va per aquest cantó, i en lloc de dir-lo romà, ella parla de la cultura grega i la relaciona amb la romànic. O sigui, realment te dona una visió que dius, home, això encaixa amb algunes ensenyances que jo he trobat en altres llibres, no? I entre aquests n'hi ha un, que sé que la Carme et vol fer preguntes i te'n vol parlar, que és un autor que jo també vaig llegir, quan el tinc aquí al llibre,
Els oients no el poden veure, però com pots veure està tot ple de notes. Sí. En Jordi ha portat molts llibres. Està ple de notes. Hi ha més notes que el llibre. Sí, fa molts anys que volia escriure el llibre, però aquí està, amb les notes. El llibre es diu El amor i Occidente, de Denis Rosemont. Ell també parla dels trobadors, parla dels càtars, parla d'aquesta cultura d'Europa. Sé que coneixes la seva obra i Carme, sé que tu vols aportar alguna cosa des del punt de vista psicològic. Sí, perquè ell... Cedeixo la paraula perquè... Vaja, fa el temps que el vaig llegir, però el que fa ell és dir que s'instaura una nova concepció, no? del que seria la relació amb l'amor, no? Apareix llavors l'amor romàntic que després ja s'ha quedat a nosaltres, no? Que ell assenyala aquest moment, no? Diferenciant-lo del món grec o del romà, no? En aquest moment apareix el món romà i evidentment apareix perquè apareix la prohibició i la construcció del desig a través de la prohibició, no? I també parla de l'amor a la dona com la dama, que és la religió, diguem-ne, de la dona, no? D'una dona mare terra, diguem-ne, no? Però bueno, deixo que t'expliquis més i ho vaig entendre així. Sí, bueno, jo per lo que he vist aquí ens porta a la concepció platònica de la vida i de l'amor, no? Llavors aquí també parla dels càtars, de la seva manera de... Càtars, trobadors... Creus que tenim algun denominador comú? Càtars, cristians albigesos, trobadors, aquesta cultura dels jocs florals, que encara no sé perquè aquí a Catalunya, quan la Renaixença els va recuperar, les forces anticatalanes els van tornar a prohibir. Què hi ha al darrere d'això? Hi ha algun pensament herètic? Algun pensament heterodoxe? Aviam, hi ha una cultura i una tradició com ara, no? Estem vivint uns moments en què només fer cultura i fer tradició catalana és fer heretgia i ens ho prohibeixen tot, no? Jo crec que és això. Hi ha una identitat, també, una identitat cultural, no? En quant a l'amor, tu has parlat de platonisme i tu has parlat d'amor romàntic. Aleshores, jo no estaria d'acord ni amb un ni amb l'altre, però, clar, tu has citat a Denis de Rogemont. Denis de Rogemont diu allò tan bonic que és que l'amor s'ha inventat al segle XII. Què vol dir amb això? Clar, això hauríem de... I a més és un paradigma que després és un paradigma d'èxit, perquè fins avui en dia encara estem actuant en les relacions amoroses com en aquesta edat mitjana, no? Hi va haver un gran trencament de l'època romana a l'època medieval. Les relacions amoroses es manifestaven d'una altra manera. Aquí potser el pont és Ovidi. Ovidi amb l'Ars Amandi i les metamorfosis, el Remedi Amori, ens dona unes claus. Però clar, aquestes claus no són platòniques ni molt menys, tot el contrari. L'objectiu és l'amor físic, però clar, nosaltres veiem l'amor físic com una disbauxa, és una cosa que tenim de la religió catòlica, no? Però és que hi ha una part de la religió catòlica, que és la mística, que veu en l'amor la manera d'arribar a Déu. I aquí tenim per una banda les poesies de les beguines, que eren dones místiques que feien vots temporals i que fan una poesia amorosa a Déu d'una sensualitat increïble, no? Com dius, troballes. Beguines. No, però les troballes, per exemple, que a mi m'agrada molt la Fontesa de Dia. En realitat, la seva expressió d'amor no és la concepció que tenim d'una dona sotmesa a l'home. Són dones absolutament reivindicant el seu propi plaer, demandant, i a vegades en algun poema inclús exigint. Sí, a chantar-me resó, que no voldria tant més rancor de cui en sua mia, e vull si a tots t'hem sabut com jo l'ha llamat a sobriers, no? És a dir, vull tenir, posseir sexualment el meu amic, vull que faci tot el que jo li digui i només voldria tenir-lo una nit fent-li que ell em fes de coixí, no? O jo fent-li de coixí. Jo la que em sembla, haig de cantar tot el que no voldria, que em planyo molt de que jo no sóc la Ímia. Això és una traducció de que jo no li he donat tot allò que ell em va demanar, no? Clar, això és d'una sensualitat. Aquesta dona està trencant inclús els patrons de l'amor cortès, perquè l'amor cortès la mesura, és una dona desmesurada completament, no?
el secret l'està trencant, perquè diu, vull, si a tots t'hem sabut, que sigui sapigut per tot, com jo l'he estimat desmesuradament, no? Llavors estem parlant d'una passió que no veiem en els homes, És l'expressió d'una subjectivitat femenina, d'una intensitat que costa molt trobar en els homes. I no hi ha sexualització, per dir d'alguna manera. O sigui, no hi ha escena sexual, diguem-ne. No, però sí que parla de vull que vostè em doni el que no em dona el meu marit. Sí. Ara no recordo quin és que li diu això, no? Això és a l'Alba de Giraut de Bornell, si us qued consell ve la mi a la banda, sí, o sigui, hi ha la cançó d'Alba que diu he estat entregada amb un home per la seva riquesa i per això jo tinc un amant. És a dir, jo que sóc una senyora he estat donada amb un burgès i això a mi em justifica que jo tingui un amant. Aquí hi ha un tòpic molt bonic, medieval, deixa'l dir, que és que si l'home està gelós de la seva dama, aquesta està legitimada per tenir un amant, perquè la gelosia és una malaltia i té una patologia. O sigui, i sempre els dic als meus deixebles, no? Mai estigueu gelosos de la vostra dona, perquè ella tindrà tota la raó per tenir un amant. Molt bé, aquesta teoria... Que interessant, però... Hi ha més preguntes, però... No, és curiós perquè el Denis de Rogemont parla d'això, d'aquesta gelosia, ell sí que fa referència a la tradició platònica, però segons ell, l'amor pot ser possessiu, que llavors és quan crea aquesta gelosia, perquè tu la vols posseir, va per quin dius tu, però diu que hi ha una altra versió que també t'ennobleix, però té un sentit molt tràgic, perquè llavors, segons ell, aquesta tradició platònica el que et porta és a morir per amor, com Tristany i Isolda, Romeu i Julieta, ell va per aquest cantó, no? Llavors, lo platònic, per Rogemont, és que és la passió, com la passió de Crist. Llavors ell diu, l'amor et porta a un sentiment místic a través de la renúncia i de tal manera que vols morir per amor. Bueno, són dues tradicions. Jo crec que si no pots aconseguir a la teva dama, mors per amor perquè te l'estimes. Ara, d'aquí a tenir una vessant mística, tenim la vessant mística de les Beguines o de l'Hildegard de Bingen o d'altra gent, no? Però, i el de morir d'amor és constant, i podem trobar Gaucelm Feidit, Bernat de Ventadorn, tants i tants, o el mateix Geoffrey Rodel, que se'n va fins a Terra Santa i mor en braços de la comtessa de Trípoli, no? Però, bé, podríem trencar una llança a favor del Denis de Rogemont a partir de la cançó L'encant Lee Johnson Lonken Mai del Geoffrey de Rodel, perquè la Victoria Cirlot, que és una estudiosa de la mística medieval, defensa que aquesta cançó és una cançó mística, que és la recerca del més enllà de l'amor, no? Però és que després resulta que dos investigadors italians, Corrado Bologna i Andrea Fassò, fan un llibre de Potiers a Blaia, que es diu, on identifiquen el viatge de Geoffrey Rodel amb la vida de Sant Aleix, que jo no sé si sabeu la vida de Sant Aleix, que és un tipus que és de bona família, patrici romà, que el seu pare l'obliga a casar quan ell el que volia era dedicar-se a Déu, i aleshores quan està ben casat diu, mira nena, jo me'n vaig a Terra Santa a fer miracles, no? Llavors marxa i la dona es queda a casa, els pares es queden a casa plorant i després de fer molts miracles torna una altra vegada a casa, però no revela la seva identitat, es posa a dormir al sotescala de la casa dels pares fins que es mora, i quan es mora descobreixen que era el seu fill i el seu marit, no? I això l'Església ho santifica, que nosaltres diem, però que animal, no? Pel pobra família, no? Ho santifica perquè és la renúncia de l'amor i de la família, de la riquesa i tot això. Aleshores, aquests posen en relació el Geoffrey Rodel amb aquesta vida de sant. Però és que, a més, al cap d'uns anys, o no, abans, una musicòloga, la Úrsula Arburg, havia relacionat la música d'aquesta cançó amb una vida de sant. Llavors,
aquí ja tenim molts indicis que ens estan identificant una cançó d'amor amb tot un ambient místic. I aleshores aquesta és la gran riquesa dels trobadors, que tu tens una cançó d'amor, però si a més tens informacions de tipus intertextual, intel·lectual o intermelòdic, tu pots llegir aquella poesia o aquella cançó amb clau mística. O sigui, la cançó té tantes lectures com informació tu tens. Això és el que diu en el llibre. Jo crec que parla també d'una altra cosa, que és la instauració del desig via la prohibició. Això també fa l'obstacle, no? Tenim l'obstacle fa créixer la passió, i això el desig. És el triangle edípic, no? És allò que el pare prohibeix, no? És que, segons Freud, allò que el pare prohibeix, que normalment és l'accés a la mare, no? Justament és el que produeix el desig. Justament la prohibició genera el desig. Això és el que treballa ella amb el mite de Tristan i Isolda, no? Planteja qüestions filosòfiques, perquè què és el desig? Jo ara aquest comentari teu m'has fet venir al cap una pel·lícula de la, si m'ho permeteu, de la meva joventut, que estava de moda, del Buñuel, que es deia aquest obscur objecte del desig. I nosaltres, jo estudiava filosofia, llavors ens dèiem, què és el desig? Què és l'amor? I bueno, jo encara no he trobat una resposta com per dir-li que tothom hagi de creure. Vull dir, són qüestions que sobre la identitat, que és el desig, que és el que pensem, que és el sentiment, i en tot això que estem parlant de l'amor, abans de que existís tota aquesta cultura cortés, tinc entès que els matrimonis no es feien per amor. Te casaven la pubilla, la casaves amb el... no? Eren més no ho crec. No anava així. Jo crec que quan un s'ha pogut casar amb aquella persona que li agradava i que s'estimava, s'hi ha casat, no? Una altra cosa és que en certes famílies aristòcrates, com avui en dia, hi ha matrimonis de conveniència, no? De monarquies europees. Sí, la idea aquesta de que l'amor cortès existeix perquè els matrimonis eren de conveniència, això no és veritat. Es casaven, no obstant, hereu i pubilla, aquesta tradició, a vegades es casava l'hereu amb, com es diu el que era el segon, té un nom en català que no em recordo, però hi havia uns casaments que eren arreglats tant a l'aristocràcia com en el poble, no? Però jo diria que a la meva àvia la van casar. La van casar obligada. I va aguantar tota la vida, però és a Teruel, no sé si a Teruel la cosa varia en funció de cada regne, però... els costums eren iguals. Hi ha una qüestió aquí, que és la confusió a vegades entre el desig i l'amor. No és el mateix l'amor que el desig. Llavors, a l'Occident, i justament és el que d'alguna manera reflexa aquest treball que fa ell, és aquesta confusió entre els dos termes, no? Perquè el desig és una necessitat, és un moviment, diguem-ne, que intenta tapar alguna que sempre s'escapa, com diu Lacan, no? És metonímic, passa d'una cosa a l'altra, no? És un moviment per buscar tapar algun buit, no? Mentre que l'amor és el contrari, justament és allò que permet, no? L'aproximació entre dos éssers. El desig és el que separa, perquè justament per la separació es produeix. Tu desitges allò que no tens, estimes el que tens. Aquesta diferència fa que justament, no? Aquesta confusió ens ha portat al caos que tenim ara a Europa, no? Això és el que d'alguna manera explica aquest llibre, no? Fixa't molt bé que en els trobadors es dona el cas que la diferència entre el llenguatge masculí i el femení és que les dones, les trovairits, parlen d'un amor que han tingut i que ja no tenen, i els homes sempre parlen d'un amor que volen tenir. És la posició diferent respecte a l'amor de l'home i la dona, no? I és el discurs també de l'amor, no? Els homes sempre volen tenir, jo vull, i les dones ja l'han tingut i llavors reflexionen sobre això que han tingut, no? Hi ha una autora molt interessant també, perquè la voleu llegir, que es diu Casilda Rodríguez, que parla de societats abans de la instauració de l'Edip, i és molt interessant perquè reflexiona molt sobre això, sobre com l'Edip instaura una forma determinada de comprendre les relacions. Interessant. Sí, perquè jo mai havia pensat que hagués pogut haver-hi alguna cosa per fora de l'estructura edípica, no? Però es veu que hi ha gent que sí que hi ha treballat bastant. El tema de l'Edip tenia un concepte quan vaig llegir Freud, però després me va convèncer més el que diu l'Eric Fromm, amb un llibre que té, que és El llenguatge oblidat, que és més de concepció matriarcal que no pas l'estar enamorat del pare o la mare.
Les respostes són molt complexes i n'hi ha per diversos grups. És que no és estar enamorat del pare i la mare, això és una simplificació. Sí, per això. És construir-te respecte a un significant. Sí. Però bueno, se'ns escapa. Per tancar una mica i variar la conversa, podria fer-te preguntes més personals, Antoni, ja que ets el nostre convidat avui. Bueno, ja veurem si te les contestes. Bueno, aquesta sí que me la pots contestar. M'agradaria que ens diguessis un personatge històric que tu consideris que és emblemàtic, que és un personatge que hagi fet alguna admirable, algo que, com allò que diuen novel·les exemplares, doncs un personatge exemplar. En tens algun? Sí, però per mi els personatges exemplars són controvertits, saps? Perquè si no, no serien exemplars. Per exemple, per mi un Frederic Mistral és un tipus que ha de lluitar amb ell, amb la cultura, amb la situació política, i que al final per nosaltres és un personatge decebedor. Per mi, jo no et parlaria d'admiració sinó d'interès. Si tu em dius qui admiro, jo admiro el Carles Santos, com dèiem abans. Ara et volia preguntar per ell precisament. Però personatges històrics, jo trobo molt interessant Ricard Cordelló, per exemple, però trobo fastigosament interessant el Simón de Montfort, que era el capdill de les forces croades contra els albigesos, contra els càtars, no? Però jo procuro no admirar a ningú. Em perdonaràs, no? Vull dir, jo admiro el que va ser el meu mestre, el Paco Noi, per exemple, no? O, per exemple, el Jaume Figueres, que és un tipus que d'occità ho sap tot avui en dia, és un gran traductor. Per mi aquests són els que jo admiro, no? I després admiro amb una senyora que tinc al costat de casa, que és una senyora que passa el dia a dia i va superant totes les adversitats, m'entens? Però això és com quan la gent es reencarna, no? Es reencarnen en personatges amb el faraó i tal. No, això per cert, creus en el fenomen de la metempsicosis, aquesta reencarnació? Creus que ens reencarnem o que anem a un estadi on anem en cap lloc? Jo no sé si m'agradaria reencarnar-me, perquè ja el que hem de passar i tornar-hi una altra vegada... Vosaltres què penseu d'aquest tema, Daniel i Carme i... Jo em sembla que també passo de reencarnar-me. De fet, em sembla que l'objectiu últim de tota meditació és ja arribar a la no reencarnació. Ja que has parlat perquè és un problema si et reencarnes, no? Perquè t'has de reencarnar amb un superior, però és que de vegades et reencarnes amb un inferior. Abans has comentat alguna d'Oví, aquest no és el que va fer les metamorfosis? Sí, Ovidi, sí. Clar, és que te llegeixes aquell llibre i dius, bueno, puc reencarnar amb una persona inferior, amb un animal... Bueno, tu saps que els pitagòrics no podien menjar conill perquè igual s'estaven menjant amb un pitagòric, sí, amb un altre, no? O sigui que millor no pensar-hi, Sí. Bueno, ara que m'has ficat el nom de Carles Santos, sí que aprofito perquè t'ho volia demanar, perquè jo sé que has tingut experiències, has fet algunes activitats amb ell. Parla'ns una mica, és un gran personatge. Jo et diré, quan ja fa molts anys, quan el Carlos venia a Barcelona, venia a tocar el piano a casa. I sempre parlava de les tecles com les dents, no? Toco les dents. I aleshores, bueno, vaig tenir certa amistat, puc dir, de veritat, i vaig participar en 2 espectacles seus, el d'Arganxulla Gallac i una performance que es va fer a Mataró als Escorxadors. I aleshores jo en aquell temps anava buscant un director d'escena perquè em dirigís en un espectacle que després he fet, que és el Cantar del Mio Cid, no? I li vaig fer sentir i bueno, li va semblar mínimament interessant, vull dir, no dic que li agradés, ni molt menys. I llavors vaig dir, i quin director m'agafo? Perquè n'havia vist uns quants i m'havien parlat d'unes coses molt rares. I llavors em va dir, tu xiquet, fes el que et surti dels collons, que aquí l'únic que sap el que s'ha de fer ets tu. I aleshores vaig pensar, doncs deu tenir raó, no? Si ho diu el Carles Santos, perquè a tot això el Carles Santos era un performance, però era un tipus amb una música,
i amb un ofici que és allò, xiquet, t'has baixat una miqueta, i tu pensaves, no, però si ho he cantat just, no? I anàvem a ritme allò, eren dificilíssimes les partitures dels Santos, per això no les ha tocat tanta gent. I després també m'agradaria, que també ho acabes de comentar, la teva obra musical sobre el Cid. Ens pots explicar una mica qui era realment el Cid? Perquè hi ha opinions equivocades respecte a aquest personatge, em sembla. Vale, m'has fet dues preguntes, una de qui és el Cid i l'altra de la meva... Exacte, sí, dues. Aleshores, comencem per el Cid. Aviam, el Cid és un petit cavaller que es revolta contra el rei, contra la monarquia. I aleshores comença a fer coses com el nostre Parlament, la declaració d'independència, unilateral d'independència. El tio diu, doncs ara jo me'n vaig a guanyar les places de València, les de... diferents places, no? Per guanyar aquestes places tu necessitaves el permís real i ell se'n va sense el permís real i les guanya. I el que passa que després hi ha una reconciliació, però aquesta reconciliació passa per casar les seves filles amb els Infantes de Carrión, que és un dels primers episodis de violència familiar que tenim, perquè diu, por muertas les deixaron que no por vivas, vull dir que les van fuetejar fins que es van pensar que estaven mortes en el Robledo de Corpes. Aleshores, hem de saber qui és el Cid. Qui parla del Cid com un heroi nacional és que no se l'ha llegit o no l'ha sentit. La meva feina amb el Cid ha consistit en una reconstrucció musical que ha durat molts anys i que ha culminat amb una pel·lícula que vam fer a França en l'any... va ser del 15 al 16, més o menys. Vam estar 2 anys en fer-la i gravant amb estudi exteriors a Espanya i que vam presentar l'any passat i que estem de presentacions. L'última presentació va ser a la Pompeu Fabra, però l'hem presentat per tota Europa i jo la presento a París a l'abril i continuen les presentacions. I aquesta pel·lícula és la meva interpretació de juglar. M'ha fet gràcia i trobo molt interessant lo de la declaració unilateral per part del Cid en aquests dies que s'ha estat lamentant. Sí, home. Pues aquesta obra teva s'hauria de passar per TV3 i donar a conèixer les coses tal com són. Home, pobra gent de TV3 tampoc. A veure, potser... Voleu dir que el Puigdemont és com el Cid Campeador? No, però és que realment hi ha un gran desconeixement de la història. Un gran desconeixement a nivell popular. Per què hi ha tant de desconeixement? I per què és tan agressiu, podríem dir-ho així, és tan agressiu des de tots els poders contra la cultura occitana o catalana? Què passa? Per què? Per què s'ha amagat tant? Per què hi ha tant desconeixement? És un moment clau a la història europea. Per què? Per què no estan tots els països implicats? França, Itàlia, Alemanya, Espanya, justament donant-ho a conèixer, al contrari, més aviat sembla que ho tapin o amaguin. Què hi ha aquí darrere? Home, perquè és una tradició cultural anterior a la seva, de prestigi internacional i amb una llengua que no és la seva. I aleshores el fet de donar, de valoritzar tot això és minoritzar el seu. Això és el que ells es pensen, però és tot el contrari. Però és un moviment estrany, perquè justament podria ser emmirallar-te en allò i al contrari, encara donar-li més rellevància al teu. I no, el moviment és contrari, és curiós. Però si tu vas a Itàlia, la literatura napolitana, que és amb una llengua que quasi bé no és italià, que és una altra cosa, que és de tradició romànica, però en els llibres de la literatura italiana aquesta literatura hi és. Vull dir, aquí en els llibres de literatura espanyola no tens ni la literatura gallega, ni l'euskera, ni la catalana. Això és per una qüestió de supremacia nacional i perquè estem en un poble sota uns governs que fan de la política un instrument de repressió. Jo ho veig així. Fan de la cultura, perdó. Sí, però tot el que ens ha arribat, tota la informació que tenim, ens ha arribat justament a través d'aquests governs o d'aquestes nacions. Podem sospitar que hi hagi informacions manipulades, que ens falti documentació, que ens faltin... Sí, però... Que el que ens arriba sigui ja... Sí, però
no ho poden amagar pas. Vull dir, primer, a Catalunya tenim un sistema educatiu molt potent i que jo crec que ha aconseguit fer el sorpasso, no? Anar més enllà d'això. Però clar, aquesta dreta feixista que tenim el que vol és la desinformació total. I llavors, bé, estem amb això. Només cal veure el control que volen exercir sobre els llibres de text, no? Aquí, control mental, a través... A mi em recorda molt el que està passant al llibre de George Orwell, 1984. Sí, la neollengua. I la neollengua, que diu pare George Orwell, els espanyatistes, que jo els dic espanyatistes per diferenciar dels espanyols, que no tenen cap culpa de que un determinat poder els manipuli, els espanyatistes fan servir la llengua castellana, li diuen llengua espanyola, amb el mateix sentit de la neollengua del 1984. El que passa és que jo podria contestar també la pregunta que tu has fet, no? I en el fons d'Occitània, de Catalunya i d'altres cultures que jo els dic vernacles d'Europa, però altres persones també els diuen originals d'Europa i de tot el món, Amèrica i a l'Àfrica també n'hi ha. Jo ara m'he d'entrevistar amb una persona que parla amazic i hem de parlar de Sant Agustí. I quan dius que Sant Agustí parlava amazic, la gent se queda sorpresa. Doncs no, parlava en llengua vernacle, amazic, igual que Ramon Llull català. Llavors, aquests els van traduir al llatí i s'ha amagat una font original. Aquest llibre que abans us he comentat tan petitet, de la Simone Weil, ella va arribar a donar-se compte que en el fons de la cultura occitana, per això li diu civilització i per això parla del Janidog, hi ha una concepció de la divinitat diferent de la que ens fan creure. Ella era jueva i ja sabeu que els jueus, la seva religió és que creuen que Javé, a l'Antic Testament, és Déu, però pels càtars no. Els càtars no acceptaven l'Antic Testament. Javé no pot ser Déu perquè conquista pobles, castiga gent, és cruel. Llavors Déu és el Nou Testament. Per això els càtars seguien el Nou Testament i deien que rebutjaven l'Antic Testament. Ella es va sentir identificada amb el catarisme, amb el concepte de la divinitat. Llavors ella va descobrir que l'art romànic tenia relacions amb l'art egipci i amb l'art grec i és amb la mitologia grega. És això el que hi ha en el fons. I aquesta concepció helenista és el que s'està tapant. Entenc jo que hi ha dues concepcions, igual que en temps dels càtars, que hi havia la concepció del Nou Testament i l'Antic Testament, que en temps de Constantí es va dir no, és el mateix Javé que Pare Celestial. Doncs no és el mateix. I en aquell llibre ho explica bastant clar. I a mi m'ha agradat molt perquè el fet de que una persona jueva ho hagi vist, per mi té un gran valor, perquè ella parlava francès. I va ser a través de la cultura occitana que van entrar i va dir, ostres, aquí hi ha una essència amb la qual m'identifico. I és el que jo penso que volen tapar. Hi ha una essència que és el que et fa és que la gent pensi. En canvi, l'Antic Testament va associat a la llei. Tens que obeir la llei. I el Nou Testament te fa pensar. Això és el que ella... Però Jordi, vols dir que no barreges masses coses? Probablement. Però no sé si barrejo o faig sincretisme. Però jo en aquest cas comento, comentes la Simone Weil. Comento la Simone Weil, Sí, en aquest cas, el que jo acabo de fer ara és una ressenya del llibre El Janidog, reflexions sobre la civilització occitana medieval de la Simone Weil. I només comento aquest llibre. D'acord. No parlo de mi. Hi ha un tema important, és que l'Església Catòlica ha dirigit el pensament occidental i per tant la seva visió de l'existència humana i de l'organització social és la que ha marcat les línies. Això no ho podem negar. No. I per tant hem d'analitzar les coses també tenint present això. A vegades a mi em sembla, però és que no som conscients de l'abast de com s'ha tocat la història, de com s'han tocat els arxius, de com s'ha tocat el pensament per fer-lo servir a un determinat poder. I això no està present quan jo a vegades llegint anàlisis. Però la història de les dones, a més, que ara que parlàvem de les trobadoreses, es veu més encara com la dona ha estat subjugada i esborrada de la història, pràcticament. Per exemple.
i amb moltes coses, i hi ha a vegades crec que falta en l'acadèmia, no? En les universitats, tenir en compte aquest factor a l'hora d'analitzar les coses, el factor del poder manipulant. No es té en compte, perquè per exemple el José Enrique Ruiz Domènech, a partir dels estudis de George Devy, tracta la història de les dones, o el Peter Dronke a Anglaterra. No només les dones, jo per exemple estic parlant del tema d'Occitània, per exemple. Però per exemple tens una feminista que és la Maria Milagros Rivera, que ha fet tot una sèrie d'estudis sobre l'edat mitjana, la sexualització i la dona i tal, on posa en evidència totes aquestes qüestions de poder i repressió a partir de la religió. Jo crec que... Potser anem sortint? Ho anem veient, això? No, jo crec que potser no es divulga prou. Però jo constato que aquests estudis existeixen i es fan, però potser no es difonen prou, no? No arriben al gran públic, no? No arriben. És difícil també que arribin, perquè jo estic parlant de tesis doctorals, d'estudis que es presenten en revistes internacionals, i potser falta una vessant periodística com la que esteu fent ara vosaltres, no? D'invitar amb aquests acadèmics perquè exposin totes aquestes coses. Això jo crec que és una bona tasca. Sí, jo si em permets volia comentar-te dues coses. La primera, si creus que els àrabs o els sarraïns, millor dit els sarraïns, van influir en tot el que és la cultura trobadoresca i la cultura occitana. I la segona, que abans quan has comentat el del Llemosí, em sembla recordar, i això no sé si vosaltres ho sabreu més que jo, que el Dante diu que la tradició italiana prové en gran part del llemosí, i el llemosí i el català hi ha una connexió aquí entre català, llemosí i italià bastant important, i de fet em sembla que fa que un dels seus personatges, ara no recordo quin, és un llemosí. El Bertran de Born. No, l'Arnau Daniel, que parla, és l'únic que a la Divina Comèdia parla amb llemosí, amb occità. Sí, ell reconeix el deute que té l'italià amb el... Per suposat. Amb el llemosí. Aleshores tenim dues preguntes. Sí. Els sarraïns. Sí, començo per el Dante. El Dante, ell coneix els trobadors, però se'ls sap de memòria, els utilitza, i els cita. Bertran de Born surt a la comèdia amb el cap escapçat, per exemple, i ell veu de la tradició trobadoresca, i per ell és la font literària, l'esquema, i per tant, però és que tota la tradició literària medieval italiana veu dels trobadors, perquè tenim trobadors que són italians, per exemple el famós Sordello. Pel que fa als sarraïns, aquesta és una pregunta difícil. Tenim un tipus, un professor d'universitat de la Universitat d'Oviedo, que es diu Álvaro Galmés de Fuentes, que ha escrit quantitat d'articles i també llibres sobre la tradició àrab i la tradició lírica i literària àrab i les relacions amb els trobadors, no? I el que se'ns posa de manifest són coincidències, però fins ara no tenim allò que dir, aquest ha copiat això o l'altre ha copiat això. Aleshores tu pots parlar de fenòmens contemporanis que potser van estar en contacte, per què no? Segurament que van estar, perquè a més Alfons de Salsavi tenia intel·lectuals àrabs en les seves escoles de traducció, no? I això hi va influir. Però tenim una qüestió que per mi és cabdal, que és, tu t'imagines amb un trobador occità dins d'un context religiós catòlic cristià cantant poesies en àrab o amb llengua jueva que existeixen, i amb músiques àrabs o jueves, el condemnarien immediatament. És a dir, però potser d'amagat sí que es llegien sí, no, ells es coneixien, això segur, però a l'hora d'establir el gènere i la poètica, si barregen serien condemnats. I imagina't el que els hi passa als pobres càtars per desviar-se de l'ortodòxia, no? Fins ara no està demostrada aquesta, que hi ha coincidències i tant,
Que potser van haver contactes? Segur que hi van haver contactes. Ara, que hi ha una paternitat? No. En música? No. O sigui, totes les interpretacions que es fan de la lírica trobadoresca amb estil àrab és per vendre discos. O sigui, no hi ha un sol manuscrit de música que ens digui que allò es toca com es toca avui, i hem de ser una mica caritatius perquè els músics s'han de guanyar la vida i a la gent d'avui en dia el que li agrada és aquestes cançons medievals tocades amb instruments àrabs i amb ornamentacions àrabs. Bé, això és una moda que va inventar un senyor que es deia Binkley i que això als anys 50-60 a Alemanya, amb un grup de música que es deia Studio der Frühen Musik, estudi de la música antiga, amb una soprano que es deia la Andrea von Ram i que van ser els mestres del Jordi Savall i de la Montserrat Figueres. El Jordi Savall continua aquesta vessant, no? Que van intentar modernitzar d'alguna manera. Dintre de la música, aquesta música d'Occitània, dels trobadors, diries que és autòctona o té unes influències gregues o té alguna influència? Influències litúrgiques del cant gregorià, així, taxativament, i demostrables. Aquestes són les influències. I el cant gregorià va ser una creació espontània? El cant gregorià hereda el que el nostre filòsof català en Josep Montserrat, en el seu llibre que parla de la primera sinagoga cristiana, és hereu de la tradició jueva. I aquí tenim un fet extraordinari, que és que la religió jueva, la religió catòlica i la religió protestant, tots tres canten els salms de David. Aquí ja tens una línia. Aleshores, la tradició cristiana es fa a partir de la tradició musical romana. Sant Agustí mateix diu, Sant Agustí comença a rimar els seus versos de manera popular perquè a Hipona allò té molt d'èxit i ell també ho fa, però clar, és que són molts segles. El cant gregorià es comença a constituir al segle VIII amb Sant Ambrosi i per això en diuen el repertori ambrosià, i després evoluciona. És que estem parlant de molts anys, de moltes influències. Vull dir, no podem dir això és aquesta influència, perquè n'hi ha 1000, perquè després tens la tradició aquitana, la tradició catalana, les tradicions del nord d'Europa, la tradició mossàrab de Toledo. Vull dir, són tants anys i tantes tradicions que parlar d'una tradició és mentir. No, hem de parlar d'un fenomen pancultural europeu, on també intervenen tots aquests elements, i potser l'àrab, però no en tenim proves. I la veritat és que analitzant la música està directament influenciada per el cant gregorià. Del que et deia, el fet de dir-se trobadors és perquè fan trops, els trops litúrgics. Hi ha una relació entre la música i la poesia, perquè els salms de David em sembla que també eren poètics. Sí, home, jo tinc un disc de salms protestants del segle XVI cantats en bearnès, sí. És poètic, això. Una mica voldria tornar a parlar de tu i de la teva obra, i ja que estem parlant de dones d'Occitània i de poesia i de Catalunya, tinc entès, rectifica'm si estic equivocat, que estàs preparant un espectacle sobre textos d'una poetessa catalana que es diu Susana Rafar, pot ser? Sí, no, això ja està fet, Ja està fet? Ja està fet, sí. Ens pots parlar una mica d'aquesta poetessa? Perquè m'han arribat diverses informacions. Sí. Això es va presentar al Festival Internacional de Jazz de Barcelona de l'any 2015, perdoneu-me. Aviam, jo coneixia la Susana Rafar, a la que admiro i amb la qual ara hi tinc una relació personal, vull dir, és la meva dona, o sigui que està malament que em parli. No, està perfecte. Està molt bé. Però jo coneixia la poesia de la Susana Rafar i jo pensava, una poeta tan bona, com pot ser que no estigui més divulgada? I la coneixen, vull dir... A mi m'ha arribat per diversos llocs com a gran poetessa. És una gran poeta, ha guanyat molts premis i tot això. Ja dic que està malament que em parli, però vull ser objectiu. Aleshores, jo li vaig proposar a la Susana Rafar de posar música a les seves poetes perquè tinguessin un nivell de divulgació. I
ho vam provar en el 2005 o 2006 i no va anar bé. Però després, en el 2012, ho vam provar, però ja va ser treball de taula. Jo composava, ella ho escoltava, deia sí, deia no, i d'això em va sortir un disc que és En el teu nom, perquè jo tenia i tinc una dèria personal, que és, així com les dones normalment canten el jo masculí, per què els homes no podem cantar el jo femení? O sigui, hi ha pocs homes que cantin en la veu de la... perquè a mi, en la lectura, m'interessa més la poesia de les dones que la dels homes. Potser perquè em sorprèn, i perquè la dels homes potser ja... Però les dones tenen un llenguatge, una subjectivitat, sobretot en poetes occitanes, catalanes i gallegues, les espanyoles no tant, però bueno, també, I aleshores jo em veia amb la necessitat d'assumir aquest jo femení. Jo, per exemple, he musicat poesies d'una poeta beat americana que és la Philomel Long, per exemple, en anglès. I tenia aquesta dèria, i aleshores vam estar 2 anys treballant i al final ha sortit aquest disc on jo canto una cançó de bressol, per exemple, amb el Paco Ibáñez. Jo volia cantar una cançó de bressol amb un home gran i li vaig dir al Paco, i va dir sí, i allí cantem aquesta cançó. I per mi és un disc preciós, que sempre ens queixem els músics que la nostra obra no té prou difusió, no? Però a més aquesta era amb una formació de violí, piano, contrabaix, guitarra, per suposat, acordió, vull dir que és un disc molt complet. M'acabes de fer recordar una vegada més la meva infància amb el Paco Ibáñez. Quan nosaltres anàvem, com es deia, dijous gras, o que anaves jo era dels que portava una guitarra i em feien cantar 2 cançons del Paco Ibáñez. Una era Andaluces de Jaén, Aceituneros Altivos, i l'altra era Hace mucho el dinero, mucho. O sigui, veus? I ara... Poderoso Caballeros don Dinero. Poderoso Caballeros don Dinero, sí, me feien cantar. I Paco Ibáñez és un personatge... Abans has parlat de Carles Santos. Paco Ibáñez per mi també és un personatge molt íntegre. I tant. I en aquest sentit jo de petit cantava altres cançons i n'hi ha 2 cantants que m'han decebut molt. I em sembla que no cal que us digui el nom. Jo me sabia totes les cançons de Raimon, m'ha decebut. Amb el tema aquest de l'independentisme m'ha decebut. Me feien cantar la cançó de Matinada i la tieta del Serrat. Serrat m'ha decebut molt. L'altre dia li vaig dir a la meva dona que agafaria els discos i els llançaria. Estàs molt enfadat. Ja no puc escoltar com abans. Doncs hem de separar l'obra de la persona, no? I de les seves petites misèries. Va ser un impuls, però és que en canvi Lluís Llach el trobo íntegre, Paco Ibáñez... Jo crec que tothom et pot decepcionar algun dia, Vull dir que això... No, bueno, jo també puc decepcionar a mi mateix. Amb trobadors tens l'exemple de l'Ether Rapaun. L'Ether Rapaun va estar a la presó per feixista i és una obra, la seva obra és una obra magnífica. Aleshores, tu has de poder llegir aquesta obra i has de poder sentir el Mediterrani descontextualitzant del personatge. No sé qui era que deia que jo els autors no els vull conèixer, jo el que vull és llegir la seva obra. Això ens porta una qüestió filosòfica profunda, què hem de fer o quina relació té l'obra i el seu creador. Això ens pot portar molt lluny i avui no és el tema filosòfic que hem de parlar, perquè això ens portaria també a parlar de Ruiz Amunt i sobre el creador. Borges, Josep Pla... Sí. Vargas Llosa. N'hi ha molts. Sí, aquest és un altre també... Bueno, aquest ja no m'ha decebut perquè no l'havia admirat, però bueno... No, però és un escriptor... Jo havia llegit obres que m'havia agradat molt. Però, clar, sí, això és una qüestió que algun dia potser en parlarem. Però quina necessitat tenim d'identificar-nos amb el personatge? El personatge ja ha fet la seva feina i ja està, i que visqui la seva vida. I el que passa que potser n'esperem molt, no? I fan declaracions, no? Aquest és el problema, que a més d'escriure llibres i fer discos fan declaracions. O potser és al revés. No, i n'esperes molt. Quan trobem una obra que està ben feta i un personatge que a més es manté en una coherència, la nostra admiració llavors la podem depositar allà, no? I això és difícil de trobar. Potser
és al revés, que és molt difícil trobar algú que puguis admirar en l'obra i en la persona, per això jo deia abans que admiració, admiro aquesta senyora que supera tots els entrebancs diaris, no? Però els altres, mira... Antoni, te volia fer una altra pregunta personal. Ja, aviam si te la contesto. Sí. No, és que tens algun lloc emblemàtic al que tu vagis perquè sentis alguna cosa especial? Algun lloc que tu diguis, mira, amb aquest... Alguns me diuen a Montserrat, altres me diuen... Tens algun lloc que tu vagis d'alguna manera que sentis alguna cosa especial? A mi, per exemple, a mi m'agrada anar a Montgrony i quan vaig allà jo sento alguna cosa especial. És que és molt potent aquella cova. M'agrada anar-hi de tant en tant, o Sant Pere de Roda també m'agrada. Tens algun lloc emblemàtic que formi part de la teva geografia personal? Aviam, en tinc molts, no un, molts. Et podria parlar, per exemple, de la Mosel·la, de Trier, la ciutat de Trier, de Trèveris, que per mi és un lloc que... Tota la regió de la Mosel·la, i perquè és un lloc que jo m'hi sento molt bé, no? D'aquí podria parlar d'alguna... Mira, la Colegiata del Sar, a Santiago de Compostela. Per mi és, i que no es coneix gaire, és una església que els ciments han cedit i aleshores totes les columnes estan inclinades cap a fora, o sigui, s'han hagut de posar contraforts per fora, i és una església de tradició medieval. Jo entro allí i dic, la imperfecció és positiva i possible. Bona frase. Molt bé. Potser Gaudí es va inspirar en aquestes parets. Ja que estem parlant de... Carme, tens algun lloc emblemàtic a la teva geografia personal? No, tinc els llocs on anava quan era petita, perquè hi ha records. Jo anava a les Terres de Lleida, a l'oest català, que li dic, per oest català. Però no, sóc un producte dels anys 70, molt fent, fins als 60-70, molt d'aquesta societat tan fluida, no? I tan poc arrelada, no? I tu, Daniel, tens algun lloc? A Planoles. A Planoles, home. Planoles, perquè allà m'hi trobo l'amic Jordi Salat. És que coincidim, que anem a caminar per allà. Però no hem anat mai a buscar bolets, i allà la gent va a buscar bolets. No, perquè els he trobat tots jo. Bueno, hem parlat molt d'Occitània, i potser les persones que ens han estat escoltant, alguns no sabran el que és Occitània. Podries fer una mica de síntesi, tu que ho coneixes més, Antoni? Occitània és tot aquell territori que en podríem dir del midi francès, del midi cap avall, de les valls del Piemont, és a dir, el nord d'Itàlia, i d'un petit, molt petitet trosset de Catalunya on es parla la llengua occitània. Molt bé. Aquí, jo, segons Google, aquí m'he fet una mica de nota, des del segle X fins al segle XIV, començaments del XIV, es considera que aquesta terra va viure uns segles d'or. Segles d'or, per què? Doncs perquè van passar coses molt importants, com per exemple van ser els trobadors, com va ser la Gaia Ciència, com va ser l'art romànic, catedrals que s'hi van construir. I arribat a aquest punt se m'oblidava preguntar-te per una cosa que està relacionada amb tot això, que és l'art romànic. Hi ha una teoria que diu que l'art romànic va néixer aquí al Pirineu. Què opines? Has llegit alguna cosa d'això? Jo crec que és més ample, l'art romànic és massa important com per dir que neix aquí o allà. Hauríem de parlar, per exemple, de les rutes de peregrinatge a Sant Jaume, a Roma o a Jerusalem. L'art romànic és el producte d'un peregrinatge, on aquest peregrinatge comporta un llenguatge comú de tipus litúrgic, sapiencial, i a l'art romànic el que és un llenguatge d'ensenyament, és un llenguatge propedèutic, i el que fa l'art romànic és ensenyar, és deixar evidència d'allò que... Però això va, per exemple, tu te'n vas cap a Galícia, o tu te'n vas cap a Alemanya, o a Itàlia, o al nord d'Europa,
i tens un art, el que passa que aquí sublimem lo nostre, evidentment, no? Però l'art romànic per mi és una cosa, jo tinc una idea molt paneuropea, no?, de l'art romànic en aquest sentit. Sí, Alexandre Deulofeu va fer un estudi i va fer unes espirals per anys de creació en l'antiguitat i va situar l'origen per aquí, pel cantó de Sant Pere de Roda. Llavors ell va anar escampant per tota Europa i evidentment si tu fas la ruta de Sant Jaume, que existia abans amb dòlmens i menirs, em sembla que ve d'una paraula basca que vol dir savis, jaquín, abans de que fos cristianitzat. Llavors ell diu que té una relació bastant sòlida, com l'origen fos aquí al Pirineu. Ho justifica per dates d'antiguitat. Això ho desconec completament. Jo sóc un juglar. El que sí és que el que sí que és curiós és que l'art romànic, segons ell, amb la seva teoria de la matemàtica i l'història, va dir que cap allà als voltants de l'any 2029 se redescobrirà el seu sentit, que potser és el que la Simone Weil va trobar, no ho sé, i que tornarà a ser un art paneuropeu. De moment sembla que sona el nom, ja ho veurem, el 2029 suposo que ens veurem tots i veurem si tenia raó el Deulofeu o no. Bueno, no sé si hi ha alguna altra cosa que volguéssiu aportar a la conversa. Hi ha una cosa que vaig llegir, no sé si és veritat, no sé si vosaltres ho sabreu, que és que curiosament el Lazio, que és la regió on hi ha Roma i que per tant hauria d'estar àmpliament cristianitzada, no hi ha romànic. Això és una cosa que ens hauria de fer pensar. Aquesta zona pensa que Roma, abans de la cultura romana, hi ha la cultura etrusca, que és una cultura molt potent. De fet, si aneu a Roma, jo us recomano que aneu a veure el Museu Etrusc. Si tu veus la cultura etrusca, comprens moltes coses de la cultura romana. I la cultura etrusca era una cultura molt alternativa, molt. Hi ha molts exemples i no els esmentaré perquè prefereixo que els descobriu. Però, aleshores, quan hi ha zones d'una gran personalitat, les influències externes costen més. Per què Occitània és tan particular? Doncs perquè és una zona que no va ser l'administració de Carlemany, no la va poder diguem-ne colonitzar administrativament, i per això va donar autonomia amb aquests llocs i va poder generar un art, entre ells el dels Tudors però també el romànic, no? Jo crec que és això, no? Que clar, per què és tan interessant Europa? Perquè tenim unes cultures emergents i molt diferenciades unes de les altres, però que després, com tu deies, la religió se n'encarrega d'intentar unificar i no ho aconsegueix, perquè li surt l'heterodòxia contínuament, i els càtars i l'heterodòxia surt amb art, amb música, tu abans em parlaves del cinema, no? I jo recordo una escena del Braveheart quan es mor el pare del Braveheart, que l'estan enterrant i estan tocant unes gaites, i el tiet del protagonista li diu músiques prohibides amb instruments prohibits, no? Amb un ritual prohibit, no? Abans parlar de pel·lícules emblemàtiques, jo tinc com a referència que se'm va quedar la pel·lícula Ben-Hur. Amb el pas del temps jo he tingut referències quan visco coses com ara, lo dels presos polítics i aquestes coses. A mi em recorda una escena de Ben-Hur en què el Massala, tot i ser amic del Ben-Hur, el posa a la presó aprofitant-se de que li cau un tros de la teulada i espanta el seu cavall, i amb aquest pretext l'acusa com si fos terrorista, no? El Massala està a l'imperi de Roma, està al servei de Roma, i el Ben-Hur és el seu amic, però amb aquest pretext el posa a la presó. A mi em recorda molt les coses que estem vivint avui a Catalunya. Per mi aquesta pel·lícula és una pel·lícula emblemàtica, no? Però també ho és perquè a mi em van ensenyar a veure la lluita entre aquells dos cavalls quan jo soc bastant aficionat al futbol, i jo com veia aquells cavalls
del Benur i del Massala pensava que hi havia la mateixa rivalitat que entre el Real Madrid i el Barcelona, i això quan era petit, no? I al darrere després he vist que evidentment sí que hi ha una certa cosa entre l'espanyolisme imperialista i el catalanisme vernaclista o nacionalista. Vull dir, veig que hi ha coses que van passar fa molts segles i que avui dia estan passant amb vestimentes diferents, no? I amb això m'ha fet veure que hi ha uns elements que són denominador comú del temps i de les cultures, i aquestes essències són les que jo voldria. A mi m'agradaria que de la nostra conversa d'avui hagués sortit pels que ens estan escoltant alguna essència, no? Alguna cosa que s'hi sentissin identificats amb el que hem dit els quatre, perquè estic segur que hem dit algunes coses que tenen una essència, un denominador comú. I jo, no sé, donaria per acabar d'aquí l'entrevista, perquè podríem parlar de més coses, però crec que hem tocat uns temes bastant elementals. Moltes gràcies a tots, especialment a tu, Antoni. No, moltes gràcies per convidar-me, ha sigut un plaer. I esperem que algun dia puguem escoltar-te amb les teves actuacions musicals. Informa'ns, perquè jo personalment vull vindre a escoltar-te, la poesia, el Cid, tot el que facis. Ho faré. Tens previst alguna actuació ara? Ara tinc una a Roma, una altra a Salamanca i... Per aquí? A propet? No, jo canto més fora. Bueno, ara he de dir, aviam, no, seria un desagraït si digués que no, perquè la setmana que ve recullo el Premi Enderroc al millor disc de música clàssica. Vull dir que això... Sí. Llàstima que no el puguem escoltar una mica per acabar. Bueno, igual el podem posar després. Sí, el podem posar. El posarem després. D'acord. Però és per un disc de Cantigues de Santa Maria en gallec. Ah, molt bé. Sí. I vull dir que el país m'ho ha reconegut i estic contentíssim, no? Però jo canto més a l'estranger que no pas aquí. Agrada més la música? Hi ha més públic o... Com és allò hi ha més cultura? Ningú és profeta de casa seva. Jo estic content. A mi m'ha agradat molt la resposta, perquè està molt bé, perquè no ha fet cap judici. Exacte. No has fet cap judici. Molt bé, m'ha agradat aquesta resposta. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I continuem.